Avui ens dirigim al no lector que tots portem a dins. Sí, aquesta part de nosaltres que ens diu que llegir fa mandra, que és avorrit, que demana massa esforç, que ens troba sempre massa cansats i, en definitiva, que no serveix per res. I el nostre no lector té raó, perquè llegir és tot això quan no hi ha plaer. L'escriptor Daniel Penach, professor de literatura molt crític amb el sistema educatiu i, concretament, amb com afecta a l'hora d'acostar-nos a la lectura, el 1993 revolucionà el món editorial amb el seu assaig Com una novel·la. D'aquest llibre us llegirem a continuació alguns drets del lector que proposa. Quants de nosaltres voldríem haver-los après abans? El dret a no llegir. Entre un bon llibre i un telefilm dolent, el segon guanya el primer més sovint que no ens agradaria confessar. El dret a no acabar un llibre. He reunit les meves neurones, però no hi ha res a fer. Encara que tinc la sensació que allò que hi ha escrit allà mereix ser llegit, ho deixo córrer. El dret a rellegir. Pel pur plaer de la repetició és l'alegria dels retrobaments. Més, diu aquell nen que havíem sigut. El dret a saltar-se pàgines i el dret a llegir en qualsevol lloc. Per últim, Penach també diu: el dret a llegir en veu alta. Les nostres paraules necessiten tenir cos. Els nostres llibres necessiten vida. Què us ha semblat? Us identifiqueu amb les idees de Penach? Pensem-hi. Quantes vegades ens han forçat o ens obliguem a acabar un llibre que no ens agrada o ens sentim malament davant els qui diuen que llegeixen molt? Des de Vida Lectora us recomanem tenir molt presents els drets que proposa Penach. Potser així recuperarem el plaer de la lectura, que tal com afirma l'autor, és capaç d'abstreure'ns del món per trobar-li un sentit. Fins la propera. Adéu.